a Sant Adri de Besòs, al barri de la Mina, a la zona esportiva del barri de la Mina, i estem fent la competició High School, que és una competició des dels 4 anys fins als U17, que són la categoria cadet. Aquí el que busquem és la promoció de les escoles, de tots els clubs de Catalunya, i li donem un toc internacional amb equips de fora. L'escola catalana de lluita ha pujat molt. Estem competint en competicions com a Bilbao, la competició Maiderunda, on equips catalans han quedat primers per equips y han guanyat molts sorts. La verdad que, bastante nivel yo creo, porque también vienen países de fuera, países que quieras o no dan mucho de competencia y la verdad que está bastante bien y sobre todo para los más pequeños. Pues sobre todo para que los niños también vean un poco más allá de este deporte y que conozcan a más gente y más luchadores que practiquen lo mismo y también que puedan ver cómo son otras perspectivas de entrenamiento y de niños. No n'hi ha esport que no sigui bo si no té una base completa. Multiplicar el tema dels clubs amb el tema de les escoles perquè són la base de futurs lluitadors i futurs lluitadors olímpics, que és el que pretenem amb els clubs catalans. Aquesta és una competició que sí que acaba amb una classificació, però els premis són per tots per igual. No n'hi ha medalla d'or, plata i bronze, sinó que és un premi per tots per la seva participació. I després donem una classificació a cada club on cadascú sap quina classificació ha tingut.